ser insensibles al vostre argumentari aquells que en els propers anys no tinguin previst treballar, ni consumir, ni estudiar, ni beure aigua, ni anar a comprar, ni vendre res, i això és difícil de trobar. Per tant, no s'hi valen excuses, la feina l'haurem de fer, segur que no és una feina fàcil, mai no ha estat fàcil per nosaltres com a poble, però sempre l'hem fet. A Europa ens hi juguem ara de forma molt prioritària i aquesta és una qüestió que haurem de saber explicar als nostres votants, als nostres amics, parents, coneguts, etc. Ens hi juguem el nostre futur econòmic. De fet, la qüestió més fonamental o la qüestió més prioritària, la qüestió més urgent i més peremptòria a la qual ens hem d'enfrontar és la crisi econòmica. I sens dubte, davant d'aquesta crisi econòmica hi ha diversos mecanismes de la Unió Europea, diversos instruments de la Unió Europea, especialment el Banc Central Europeu, perquè és un exemple molt evident, que no actuen amb prou contundència i amb prou claredat. Nosaltres també hem de ser una veu que renovi l'economia europea, que renovi els postulats d'aquesta economia. La nostra feina a Europa s'ha de justificar no pel fet que nosaltres siguem catalans, estiguem vinculats al Principat o Mallorca. La nostra feina a Europa s'haurà de justificar en la mesura que sigui útil als ciutadans europeus. Perquè és en la mesura que sigui útil als ciutadans europeus que nosaltres podrem bastir aquelles complicitats i aquelles aliances que permetrà que també els puguem exigir amb ells que ells ens siguin útils a nosaltres. I sens dubte necessitem que ens siguin molt útils. Necessitem que ens siguin molt útils perquè hi ha qüestions que ens afecten de forma molt evident. A nosaltres, malauradament, no només ens afecta la crisi internacional amb tota la seva cruesa, una crisi que ningú sap quina profunditat tindrà ni quant de temps durarà, sinó que, a més, alguns dels instruments que ens serien més necessaris per enfrontar-nos en aquesta crisi no els tenim a la nostra disposició. Mallorca pateix any rere any un espoli fiscal que s'aproxima o que ronda el 14% del seu PIB. Aquesta és una xifra espantosa i l'hem d'explicar a tothom, perquè en el camí on volem arribar, el camí de la nostra sobirania, de la nostra plenitud nacional, de la nostra plenitud política, hi podem arribar a través d'arguments emocionals, de la història, de la llengua, de la cultura, però també hi hem d'arribar a través d'arguments instrumentals com per exemple l'economia. Doncs aquesta xifra l'hem d'explicar i l'hem d'explicar en contundència. Per establir paral·lelismes que s'entenguin en podríem posar uns quants i jo els recordo aquí, segur que tots més o menys en sou conscients, però els recordo aquí perquè em sembla que són un arsenal imprescindible per fer la nostra feina i assolir un bon resultat. La primera comparació. La regió més rica d'Alemanya, el land més ric d'Alemanya, només contribueix al conjunt de la República Federal amb el 4,5% del seu PIB. Mallorca amb el 14%. 3 vegades més. És insostenible. És insostenible pel futur econòmic de Mallorca i és insostenible per la justícia social per als nostres ciutadans. Poso un altre exemple. L'espoli fiscal que pateix Mallorca, perquè si ho expliqueu en xifres molt grans potser la gent no us entendrà, per tant intentem reduir-lo, intentem reduir la xifra. Equival per cada un dels ciutadans mallorquins a potser a l'entorn d'uns 3.000 euros per càpita de diners que surten de les vostres butxaques, de les nostres butxaques, en forma d'impostos i que no se'ns retornen de cap manera. Aquesta és una xifra molt gran, però pot ser que els vostres interlocutors no ens n'acabin de ser conscients. Ajudeu-nos a ser conscients. Els hi pregunteu, heu sentit parlar del president Obama? Que pregunteu amb ells, i ells evidentment diran sí, tant, ningú no n'ha sentit parlar, per tant, sí. Això estableix un primer clima de confiança que permet progressar. Molt bé, diríeu, escolta, doncs tu saps que el president Obama ha posat en marxa un pla econòmic molt gran? Potser us diuen que sí o que no, però vosaltres insistiu en la idea de molt gran. Llavors diríeu, de fet és tan gran que és el pla econòmic més gran de la història de la humanitat. Ells començaran a entendre que deu ser gran, diguem.
i segur que l'heu caçat, i dirà, ho sap. Però vosaltres amablement li doneu la dada abans, ja li dieu, doncs mira, uns 2.300 euros. El pla Obama li costa a cada contribuent nord-americà 2.300 euros. L'espoli fiscal espanyol a Mallorca li costa a cada mallorquí 3.000 euros. Mallorca li financia, Mallorca li regala a l'estat espanyol un pla Obama cada any. I fa una pausa dramàtica, comenceu a tenir vençuda la seva resistència intel·lectual. Aneu fins al final, quan l'enemic cedeix no s'ha de perdre l'oportunitat. Llavors li dieu, escolta, i quants anys et penses que dura això? Ha de quedar clar que és regalat, perquè al contribuent nord-americà li surten de la butxaca en forma d'impostos 2.300 euros, però l'administració nord-americana li retorna en forma de prestacions, especialment en l'àmbit sanitari, mentre que en canvi els 3.000 euros que surten de la butxaca de cada mallorquí no retornen de cap manera. Per tant, és evident que és un regal, no és una cosa que ens financem a nosaltres mateixos per viure millor, sinó que hi estem regalats. Un cop aclarit aquest punt, que és central, diguem-ne que nosaltres no ens en toca ni una engruna d'aquest pla Obama que regalem cada any a l'estat espanyol, la pregunta és, i quan creus que fa que dura? Des de quants anys li estem regalant un pla Obama? És probable que ell no ho sàpiga. Vosaltres, amablement, li dieu, doncs mira, aproximadament això deu venir de la reforma fiscal Borrell 1986. Per tant, portem 23 anys. Si ara vosaltres feu un esforç, diguem-ne, 23 anys, multiplicat per un pla Obama com és 3, perquè de fet el pla Obama li costa cada contribuent nord-americà 2.300 euros i en canvi vosaltres us costa 3.000, per tant li regaleu més un pla Obama a l'estat espanyol, tot situat, diguem-ne, 23 per 1,3. En els últims 23 anys li heu regalat a l'estat espanyol uns 32 plans Obama, que és el pla econòmic més gran de la història de la humanitat. I n'hi heu regalat 32. El vostre interlocutor pot ser que comenci a plantejar-se molt seriosament la necessitat de votar Junts per Mallorca, diguem-ne. I si no comença a captar-la, no sé, podem insistir en l'argumentari. No desespereu, tenim més camí. Llavors li diem, pot ser que et sembli que això és poc, company, encara que és evident que és molt, però calculem-ho d'una altra manera. Li dieu uns 3.000 euros per persona, això vol dir que per família mitjana, entenem que una família mitjana pot estar formada per unes 4 persones, ens va bé la xifra de 4, pot ser pare, mare i 2 fills, pot ser avi, pares, fill, la combinació que vulgueu. 4, establiu 4 perquè és una xifra que ens anirà bé, diguem. 4 persones per família, 3.000 euros per càpita, uns 12.000 euros per família cada any. Són 2 milions d'antigues pessetes cada any. Bueno, està fatal. Està bé com a comentari. Per 23 anys, com fa? 2 milions per 23? 46. Però, en el món de l'economia, existeix un misteri que equival a la seva complexitat al de la Santíssima Trinitat, que és el de l'interès complex. L'interès compost que fa que els bancs sempre guanyin diners. Això és el que fa que vosaltres sempre en perdeu, també. Per tant, és important tenir-ho posat al cap. L'interès compost el que determina és que d'aquests 46 milions, els 2 primers us els van, com que estic en confiança, per tant puc utilitzar verbs una mica grollers, us els van fotre a l'any 1986. Per tant, 2 milions en